Trobes, per defecte, ordena els resultats de les cerques per rellevància. També és possible ordenar-los per altres criteris com data més recent, data més antiga, títol i autoria. Pots limitar la teua cerca filtrant els resultats per diferents opcions, com disponibilitat, per exemple, si està en la biblioteca, disponible en accés obert, per tipus de material. També pots limitar per la biblioteca on es troba el document, data de publicació, idioma, entre altres. Una vegada triats els filtres, selecciona el botó Aplicar filtres. També pots esborrar els filtres d'un en un o borrar tots els filtres aplicats alhora. Depenent del perfil de cerca que hagis seleccionat, poden variar els filtres disponibles. Els filtres es poden aplicar tant per incloure com excloure registres dels resultats.